Hola, em dic Paula, sóc mestra de primària de l'Escola Lis d'aquí a Barcelona i actualment estic treballant i estudiant a la vegada. Em vaig trobar que com a mestra no tenia recursos suficients per abordar doncs, infants o adolescents que estaven en situació de vulnerabilitat i vaig decidir fer aquest màster per complementar-me jo més i per tenir més recursos i realment es pot portar molt al terreny professional, sobretot al meu, al terreny de mestra, i hi ha moltes assignatures que estan relacionades, que jo les puc aplicar al dia a dia, que ho puc veure. Tinc amics mestres que han tingut la mateixa situació que jo i els he passat una mica el mateix i els he parlat d'aquest màster i els he dit, ostres, és que realment aprens moltíssim i això no és una assignatura de la carrera, és a dir, és molt més, és que és molt complex, no? Amb tres sessions això no ho tens. Ara, per exemple, quan parlo amb serveis socials, si tinc algun cas, sé com gestionar-ho. Abans no ho he sabut fer. Jo sóc Acció, i tu?